Bon dia a tothom. Com vam agafar el compromís al seu dia, continuem fent aquests comunicats per mantindre's al cas a tots els veïns i veïnes de la Selva de com tenim la situació de la pandèmia aquí al nostre poble. I, de fet, és la nostra àrea bàsica de salut, que cal recordar que no sols és la Selva, que sí que és el poble més gran, però que també aquí incorpora el poble del Muster i de l'Albiol. Per tant, passo a donar lectura en aquest comunicat. Els casos de Covid-19 se mantenen estables, però cal continuar reduint el contacte social i extremar la precaució. Les últimes setmanes han estat especialment intenses amb l'àmbit sanitari a l'àrea bàsica de salut de la Selva. Després del brot de casos de Covid, que es va viure a finals d'agost i principis de setembre, l'inici del curs lectiu i les activitats extraescolars i esportives suposaven un repte que ens obliga a ser el màxim responsables possible. Amb l'aparició de diversos casos positius i també en entorns propers d'alguns grups escolars i de clubs esportius, l'atenció assistencial dels nostres professionals sanitaris ha estat màxima i el ritme de realització de proves PCR ha estat molt intensa, amb puntes de gairebé més d'un centenar de tests diaris. Malgrat aquest fet, el control de la situació ha estat molt positiu i actualment a la nostra àrea bàsica de salut, que inclou, torno a repetir, el Muster i l'Albiol, té registrats 10 casos actius. Però la bona notícia és que des del 20 de setembre no s'ha registrat cap nou positiu per PCR. Són xifres que es mantenen dins del marge de control per part dels nostres professionals de salut, als quals els volem agrair tota la seva tasca. Tot i això, cal que mantinguem la màxima precaució i, sobretot, que siguem estrictes i especialment curosos a l'hora de complir amb els protocols d'aïllament si hem tingut contacte amb el Covid i, per descomptat, encara més si hem donat positiu en un PCR. No es tracta de la nostra vida social durant unes setmanes el que està en joc. Es tracta de la vida amb majúscules i de la vida i de la salut dels que els envolten. Finalment, també us volem insistir en el compliment de les normes de distanciament social que van entrar en vigor el passat cap de setmana. No es poden fer reunions socials ni familiars de més de 6 membres. Pot semblar una norma molt estricta, però tinguem en compte que el 60% dels brots apareguts a Catalunya en l'últim mes han sorgit en entorns familiars i socials. Tinguem-ho en compte i recordeu que la nostra prevenció salva vides.